problemes tècnics i ja està. Començarem a escalfar, ja us he dit, avui la classe és una mica tranquil·la, llavors, amb 3:15 acabem, sí? El de sempre, escalfament. Farem un joc avui per trencar una mica la dinàmica, 2 parts d'exercici així canyero, però una mica més relaxats que els altres dies, i 2 cançons per ballar, sí? Així que comencem amb l'escalfament. Ja sabeu que podeu posar música vosaltres a casa de fons, vale? Vinga, va, comencem, braços endavant. Vuit, 9, 10 i enrere. 9 i 10. Obro, tanco. El de l'autoestima. Pujo, baixo, el del taxi. Sincerament, aquesta classe durarà 3/4 d'hora perquè porto una setmana fent jo físic i tinc unes agulletes que estic patint bastant. O sigui, gràcies a això, la vostra classe durarà 3/4 d'hora. Em costa pujar els braços. Vinga, va. Pujo els 2, faig 3 repeticions enrere. 1, 2, 3 i baixo. 2, 3. 1, 2, 3. Fem 3 més. Una més. Vale. Flexiono una mica els genolls, sí? I roto costat, costat. Costat, costat. Els peus enganxats al terra. Vai, costat, costat. Vale. Diagonal, pujo braç. 4, 6, 7. Vinga, va. El mateix, però cap a baix. Vaig a tocar-me el turmell, m'incorporo totalment i canvio. 4, 5, 6, 7, 9 i 10. Vale. Anem a moure una mica el maluc. Costat, costat. Els peus enganxats al terra. Vale, anem a fer circunduccions. Movimiento sexy cap a l'esquerra. Canviem de sentit. Fem 3 més. 2 i 3. Vale. Amb els peus enganxats al terra una altra vegada. Flexió, extensió, moviments de genolls. Flexió, extensió. Flexió, extensió. Vale. Seguim fent una mica d'equilibri dinàmic, sí? És a dir, en moviment. A veure si es veu millor. Vale. Amb un peu enganxat al terra, l'altre se'n va cap endavant, cap endarrere i cap al costat. I torno endavant, enrere, al costat. Si veig que m'he d'agafar de la cadira o de la paret, m'agafo. Davant, enrere, al costat. L'altre peu el taló enganxat al terra, No l'aixequem. Costat. Davant, enrere, costat. Ens queden 6, 5, 4, 2 més i canviarem de cama. Una més, davant. Vale, canviem de cama, el mateix.
Peu fixe, taló enganxat al terra, davant, enrere, costat. Davant, enrere, costat. Davant. Cadascú al seu ritme. Ens queden 5. 4. 3. 2 més. Última. Vale. Vinc aquí i faig puntetes. Pujo, baixo. 10 amb les dues cames. 5, 6, 8, 9, 10. Una cama més avançada que l'altra i faré exactament el mateix. 10 puntetes. 3, 4, 6, 9, 10 i canvio. La cama que estava endarrere passa a estar davant i al revés. Som-hi. 1, 2, 3, 5, 7, 9 i 10. Vale, anem a parlar del pèndol. Davant enrere. M'agafo de la paret mateix. Davant enrere. 6, 7, 9, 10 i canvio. 1, 5, 8. Ara, el mateix per lateral, patada lateral. Vinc aquí, obro, tanco. 3, 7, 9, 10 i canvio. 4, 8, 9 i 10. Vale? I ara us explico el joc. Sí? Amb el joc intervé la cadira. Vale? Llavors, jo seré memòria. Vale? Aquest joc ve d'una mica de memòria i exercici físic, vale? O sigui, moure'ns. Llavors, jo us diré 3 números i aquests 3 números estaran associats a un moviment. Número 1, m'aixeco i m'assento de la cadira. Fàcil. Número 2, m'aixeco i faig una volta cap a la dreta i em torno a seure. Vale? Número 3, simplement vinc aquí i faig 10 jumping jacks. Vale? Acabarem el joc tenint 5 números, Ara de moment tenim 3. Número 1, m'aixeco i m'assento. Número 2, vinc aquí, faig una volta i m'assento. Número 3, jumping jacks. Vale? Només amb els braços. Sí? Vale. Així que, per no seguir la xuleta i anar amb els moviments, com que ja sabré el número, jo simplement estaré aquí mirant a veure qui ho fa bé i qui ho fa malament. Vale? Així que, comencem, Número 2. M'aixeco, faig la volta de conya. Molt bé. Número 3. Vale. Molt bé. Més o què? Són 10. Número 3. Aquí, 10 vegades. Vale. 1. 3. Vale, ho
jo crec que ho tenim bastant dominat, per tant afegeixo un número 1. L'1 seguirà sent m'aixeco i m'assento. Número 2, m'aixeco i la volta. Número 3, 10 vegades, jumping jacks. Número 4, hem de fer com si celebréssim un gol al minut 90. Ens hem d'aixecar, hem de cridar i hem d'aplaudir i començar a ballar si fa falta. Sí? Vale, d'acord. Sí? Preparats? Anem a provar-ho? Si voleu a casa nostra, per aquest joc us poseu amb el volum a tope perquè ja us senti com celebreu el gol. Com vulgueu, Sí? Preparats? Preparades? 3. Venga, el 3, ¿qué era? Vale, 10 vegades, aquí. 3. Arriba, muy bien. Vinga, 5, 4, 3, 2. Vale, el número 2. El 2, arriba, i una vuelta. Bona, m'aixeco, faig la volta a la cadira i torno a seure. Así. This meeting is being recorded. Vale, número 4. Vinga, casa nostra, número 4. Seguim, afegim l'últim número. Tenim el número 1, m'aixeco i m'assento. Número 2, gir. Número 3, 10 vegades. Número 4, celebració de gol. Eufòria. Número 5. Número 5 simplement és estar asseguda, pujo cames i pujo i baixo. Provem. Número 5. Mira, muy bien. Muy bien, así. Número 3. El 3. Arriba, Así, arriba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Número 1. El 1. Uno, arriba. Nos levantamos y nos sentamos. Molt bé. Número 1, un altre. Número 4. Amb això tenen pas molta gràcia. Casa nostra, molt bé. Amb això ja l'escalfament ja està fet. En comptes de la feina que fèiem amb les gomes, l'escalfament fet amb aquest joc. Llavors, ara comencem la canya de veritat, sí? Però com us he dit, és més suau que la setmana passada. La setmana passada sí que va ser canyero, Llavors, seran 3 sèries de 12 repeticions. Primer exercici. Com si hi hagués una corda aquí dalt, m'estirés a agafar-la i estiro. 12 vegades. Estiro al màxim, Segon exercici. Ho puc fer dreta o asseguda. Mans de clatell i el vaig a Estamos una rodilla, venga. L'últim exercici ens posarem dempeus. Braços amunt i quan pujo genoll, baixo braços. Aquest el fèiem normalment a l'escalfament. Ara fem com a exercici. Mira, ¿sabes por derecha? Sí? 3 sèries, sense parar. Comencem pel primer, el de la corda. Després, mans al clatell i genoll, colze, va tocar el genoll contrari. 3, braços amunt i pujo genoll. Comencem! Canya! 12 vegades. Una cuerda, arriba. Segueixo cap amunt. Venga, Rosana, la otra mà també. Venga, les dos. Una mà, l'altra, molt bé. Pujo. Superbé,
Venga, mira, una rodilla arriba y el codo contrario. A ver. Arriba, así muy bien. Venga, arriba, rodillas. Sí. Ahora chicos, levantamos los brazos y tocamos la rodilla. Vamos. Quan Vayas vayas arriba, Mira, rosa la rodilla. rodilla. Venga. Brazos arriba. Y cabeza derecha, corazón. això, Levántame la cabeza. Venga, lo que puedas. Ahora, ahora, ahora. 4, Respiro. 3, 2, 1 i fora. Vale, primera sèrie feta. Aneu bé, no? Sí. Clar que sí, això, en relació al poeta, aneu sobrats avui. Vale, va, a per la corda, segona sèrie. Creixo 4 centímetres, estiro bé i baixo. 5, 6, 8, 10, 11 i 12. Mans al clatell sense parar, braç contrari, colze contrari, toca genoll. Mans al clatell. Agafo aire pel nas, deixo anar per la boca, respiro. 3, 2, 1 i fora. Sense parar, últim exercici. Pujo braços i quan baixo, pujo genoll. Vinga, va, canya. 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10 i 12. Perfecte. Última sèrie d'aquests 3. Sí? Anem per la corda. Agafo i estiro. 5, 9, 11 i 12. Sí? Mans al clatell. Toco. Colze al genoll contrari. Agafo aire. Tres, 2, 1. Últim exercici. Va, que ara descansarem 2 minuts. Pujo genoll. Vinga, 5, 6, 7, 9, 11 i 12. Vaja, conya. Això fins i tot podria ser un altre escalfament. Bé, descanso 2 minuts. Agafo aire pel nas, deixo anar per la boca. Ara farem ja directament l'última part, Vale. Llavors, us explico l'última part abans de fer ballar 2 cançons, que crec que les he pensat molt bé, i estiraments finals. Vale? Llavors, farem només 2 sèries de 3 exercicis. Sí? Ara ja anem per temps, és a dir, que en el temps que jo he marcat, que són 40 segons, normalment fem 30, descanso 20, aquest cop he posat 10 segons més, és a dir, 40, i descanso 20 igual. Vale? Primer exercici, flexions a la paret. Sí? Segon exercici, o flexions a la paret, o si tinc material com peses o goma, ho puc fer aquí amb goma, vale? Però si és flexions a la paret, millor. Segon exercici, ara sí, tant si tinc goma com si no, estiro goma, vale? I aniré endavant, enrere. Endavant, enrere.
Sí? 40 segons sense descansar. I tercer exercici, abdominals. Abdominals des de la cadira. Per tant, aquests abdominals ja els hem fet algun cop en què pujo cama, sí, vaig endavant, pujo cama, enrere. Pujo endavant, pujo enrere. Per fer abdominals, vale? Així que en 10 segons comencem, treballo durant 40 segons, descanso 20, vale? 5, 4, 3, 2, 1, va! Primer exercici, a les flexions. Casa nostra, tal com teniu el xurro, davant enrere. Perfecte. Vinga, va. Som-hi, 25 segons ens queden. No puc parar en aquest temps. No puc parar. Canya. Agafo aire pel nas, deixo anar per la boca, ja ho sabeu. Últims 10 segons. Som-hi. 5, 4, 3, 2, 1. Descanso. Descanso 20 segons, per tant, puc recuperar de sobres. Segon exercici. Amb el material que tinguem. Jo en aquest cas tinc la goma. Pujo, baixo, sí? 2, 1, vale, va. Pujo, baixo. Goma sempre tensa. Esquena recta. Ens queden 20 segons. La meitat. Vinga, va, pujo el ritme. Que puc. 15. Va, no paro. 10 segons. Aguanto. 5, 4, 3, 1 i fora. Últim exercici. Últim exercici. 5, 4, 3, 1. Vale, canya, pujo i baixo. Vinga, va, abdominals. Agafo aire pel nas, deixo anar per la boca. Ens queden 20 segons, sí, que som-hi. Segueixo 15. Va, que arribem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 1 i descanso. Aquest ha sigut, a mi almenys, el que més m'ha costat, Sí, Anem per la segona sèrie, vale? Segona i última. vale. Flexions, goma i abdominals. Vinga, va. 3, 2, 1, canya. Primer exercici. Som-hi, 30 segons queden. Aguanto. 10, 9, 8, vinga, va. 5, 4, 3, 1 i descanso. Descanso 20 segons. Segon exercici, penúltim. Agafo el material, pujo, baixo, sí? Sense parar. 4, 3, 2, 1, som-hi. Sense parar, pujo el ritme. Va, que ja sabeu com funciona. Ja que teniu la càmera, fixeu-vos si pujo igual del braç dret, del braç esquerre, si la goma està recta.
20 segons. Vinga, va. 10, 9, 8, 7, 4, 3. Molt bé. Descanso 20 segons i l'últim. Abdominals, Hem d'aguantar aquests 40 segons. Vale, va, preparats, preparades. 3, 2, 1, canya, va. Anem a la feina, va. Si veieu que pujar les dues cames és molt complicat, primer poso una i després l'altra. Sí? I si veieu fins i tot que és fàcil, braços endavant o braços a dalt. Vale? 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Molt bé, de conya. Ja està, ja tenim la part més difícil feta. Ara us preparo les cançons. Vale, pues sí, molt bé. No falleu, La primera era fórmula abierta, la de te quiero más, nani, nani. I la segona, la Bet, la d'Eurovision, la de Dime. Vale? Així que, havent ballat aquestes dues cançons, la segona més màquina, no, Tere? Que la primera, estiraments finals, vale? Vale. Avui ha sigut suau, no? Us havia dit que seria suau? Avui bé. La setmana passada va ser més canyero. Vale, va. Comencem amb els estiraments. No se'n veu. Vale. Taló punta. Lent, la calma. Vale? Faig cercles amb el turmell. Podeu estar aquí, també. 5 cercles cap un sentit. Canvio el sentit. I canvio de cama. 5 cap un sentit, canvio de sentit. Vale. Estiro cama, vaig endavant. Afegeixo l'altre braç. M'estiro bé. Ja sabeu que si la cadira no us veieu segurs, ho podeu fer drets, Drets és exactament igual. Taló, cama estirada i vaig a tocar la punta del peu. Podeu fer les dues opcions. Canvio de cama, perdó. Estiro, vaig a intentar tocar la punta del peu. Si no arribo ja ho sabeu, on arribi. Afegeixo l'altre braç. Vale. Una mica més. Vale. Vinc aquí, pujo braços. Quan els baixo, coordino amb que deixo anar tot l'aire. Agafo aire pel nas, deixo anar tot l'aire i baixo braços. Torno a agafar aire a l'altre costat.
Ai, a mi, jo quan respiro així pel nas i per la boca em surt va deia sempre. Una última. Amunt. Costat. I costat. Vale. Una amb el clatell i m'inclino. Segueixo la pota de la cadira, vaig cap a baix i em quedo aquí. Vale, canviem. Amb el clatell, segueixo la pota de la cadira. Aquest també el podeu fer drets i dretes si us sentiu més còmodes. Vale. M'inclinaré endavant. Sí, aguanto aquí. Vale. Vale, canviem. Braç, creu per davant. M'apropo una mica més. Braç, creu per davant. I amb l'altre acompanyo. Sí? Vinc aquí i amb l'altre acompanyo. De mentres, 10 cercles cap a un sentit. Canviem de sentit. I canviem de braç. Creu per davant i aquí. Canviem de sentit. Vale. Canvio. L'orella a prop de l'espatlla. I anem tirant una mica cap endavant. Canviem l'orella cap a l'espatlla, l'altre braç com si volgués tocar el terra. Una mica endavant, el cap. Canvi, amb els dos braços acompanyo cap a baix. Vale, faig 2 circunduccions. Amb la calma. 2 cap a un sentit i canvio. Vaig a un costat. Un altre. I ara seria el moment Carme, l'últim exercici de respiració, relaxació. Agafaré el màxim d'aire possible pel nas. Inspiro pel nas i quan no puc més, deixo anar l'aire a poc per la boca. Inhalo. No puc més, llavors deixo anar a poc l'aire per la boca. Una última. Aguanto al màxim i vaig deixant a poc. Vale. Ja us podeu aplaudir. Un altre dimecres més. Sí? Molt xulo avui. Ha sigut amb aquest joc, ha sigut una mica per trencar la dinàmica i no ser tan canyero, ja que amb aquesta galó cada cop costa més, però ens hem de seguir movent, Llavors,
Aquesta setmana és l'última que fèiem la sessió a les 10:30. Vale? A partir de la setmana següent, en directe, serà a les 5:15. Vale? 5:10. Llavors, els que sempre mantingueu la franja horària, els dimecres, com casa nostra, el dimecres ja tindreu la sessió penjada, vale? Al YouTube. Així que ens veiem dimarts i dimecres que ve, vale? Bona revetlla de Sant Joan. Vale, per connectar-nos a les sessions.